Senyors, vivim en una època que hi ha una mena d'homes, una mena de gent, que se'n diuen savis, que entenen de tot, i a mi em fan voltar el cap. Ja no sé si tenen raó ells o jo m'he tornat ximple, perquè, escolteu, és que no es pot anar enlloc. Vas al cine, veus una quantitat de pel·lícules, tots aquests Antonettis, Pasolettis, Rossellini, Soleninis, tots aquests noms tan estranys, i veus unes pel·lícules que jo, francament, jo no les entenc. No pot ser estar-se 2 hores o 3 hores esperant un argument que no acaba d'arribar mai. La gent surten del cine amb el cap baix, i les dones, que són en aquest sentit, la dona és més franca i més intel·ligent que l'home moltes vegades, i ja ho veu que li han pres el pèl i li diu al marit: escolta, tu, què hem fet aquí? Tu, que no has vist? Què ens hem fet? Vols dir que no hem passat els rotllos al revés, tu? Calla, ja en parlarem a casa, calla. És així, la gent són covards. En comptes de dir: senyors, volen fer el favor de començar la pel·lícula, que ja en tenim prou de tràiler, la gent callen, se'n van amb el cap abaixat, perquè hi ha algú allà al darrere, es posen a les últimes files, que són els savis, que diuen: ai senyor, no ho han entès aquests desgraciats, esto cine, i no diuen res més, no et donen més explicacions, esto es cine. Esclar, no els hi pots dir que siguin titelles, perquè tenen raó, de cine ho és. I aquestes pel·lícules, senyors, doncs guanyen Oscars, aquells ninots que vosaltres veureu en les propagandes dels diaris, aquells ninots tiesos, que són els primers que es van quedar parats en veure la pel·lícula, doncs en guanyen tots els Oscars que vulguis. En fi, què hi farem? I així és la pintura. Vosaltres aneu a veure una exposició de pintura i avui ja comença pel director de l'exposició, que moltes vegades, quan li envien els quadros, això autènticament veritat, han de cridar l'autor per dir: escolti, no li fa res de venir-los a penjar perquè no sé com van aquests quadros. Sí, ha arribat així, això. Una mena de pintures estranyes, cops de fang, cops de fusta, a base de tot, i esclar, la gent es passegen, donen voltes, entren i surten, perquè els hi sembla que ho somien allò. No, és que són pintures, són quadros moderns, nous. Senyors, però a quin punt hem arribat? I encara, a vegades que hi ha l'autor, el veus allà sentat: què, li agrada això? I la persona aquesta, com al cine, en comptes de cridar, en comptes de dir-li no diu: no, home, sí. Bueno, i llavors l'altre ja s'hi abona. Sí, esclar, vostè està acostumat a aquella pintura ja passada, i allò, aquells gargots d'en Velázquez, aquelles tonteries que feien aquella gent. Home, sí, esclar. No, miri, jo la veritat, jo estava acostumat a veure el nas al seu lloc i vostè me l'ha clavat al cap davall de l'esquena. I esclar, m'hi costa ara d'acostumar-m'hi, li haig de ser franc, oi? Sí, bueno, esclar, però miri, avui el nas és allò, caigui allà on caigui. Ells et donen totes les explicacions. És l'esperit que ha de veure, és l'ànima de la pintura, l'ànima que t'aguanta. Senyors, ha arribat un moment que ja no pot ser, hem de parlar. I com els hi hem de donar la batalla a aquesta gent? Doncs jo us ho diré, és molt fàcil. Quan se us acosti un individu, per exemple, la pintura concretament, i un quadre d'aquests que no hi ha qui l'entengui, en comptes de dir: home, si no, esteu perduts, perquè us convenceran amb quatre paraules ximples. No. Quan us ho diguin, com que el món és del que crida més, quan així abans que hagi acabat de dir si us agrada, que us agrada, molt! Veureu que ell pensarà: m'ha fumut. No pot ser que li agradi tant. Així, és a base de cridar molt. Això és com quan aneu a un restaurant. Si aneu a un restaurant, veureu que no sé cosa passar la vida, d'una manera que ja està bé que sigui car tot, però tan car no, per menjar 4 tonteries, 300 pessetes, 400 pessetes, i encara t'obren la porta. Què? Ha menjat bé? Ai, que ha menjat bé. En comptes de dir-los: una miqueta car, no ho diguis, això, una mica car, no. Quan et pregunti: què, ha menjat bé? Sí, molt. I barato! Així, amb aquest crit. Veureu com aquell home dirà: carai, aquest no torna més. És així. I si convé dir-li: abràci'm, aquell home li semblarà exagerat dir: home, no, per què? Si no... abràci'm! Però per què? Perquè no ens veurem més, vos i jo. És així, senyors, o si no, estem perduts. En fi, cridar, protestar, que moltes vegades no passa res. Mireu, l'altra vegada, no fa molt, a la Fira de Mostres, vaja, durant la Fira de Mostres veieu que cobraven 5 peles més per anar amb taxis. La bajada de bandera, que ells en diuen, 5 pessetes més. A mi un pobre xicot que va venir al poble per un enterro del seu oncle, que va fer tard i va haver d'agafar un taxis per anar al cementiri. Imagineu-vos aquell pobre noi, quan arriba allà al cementiri, que ja el va deixar a les afores, que no hi volen entrar dins, oi? Doncs li diuen: oi, hay 5 pesetas por las ferias de muestra, señor. Sí, però diu: pues si vaig a l'enterro de l'oncle, jo. Sí, però estamos en feria, señor. Però si se m'ha mort l'oncle. Però estamos en ferias y fiestas, señor.
Però escolti, se m'ha mort l'oncle, jo què m'explica? Doncs és que no li feien entendre a aquell home de que ho havia de celebrar perquè es havia mort l'oncle. Doncs no hi ha res a fer, senyors, la bajada de bandera, el pobre nano ja s'explicava, li deia, home, posi la mitjasta, que porto dol, i sigui una miqueta... Doncs no, senyor, no, 5 pessetes. I no hi ha res a fer. Què voleu fer? Cridar un guàrdia? No, els guàrdies són homes que estan amagats per les cantonades, posant multes, amagats, no veure's, no en veus. I si en trobes un, què passarà? Doncs el que li va passar a un bon amic meu. Va cridar al guàrdia, oiga, que esto no quiero, que el taxista yo no tiene derecho. I què passa? Tu, i van començar, i vas veure una franquesa entre el guàrdia i el taxista. Total, senyors, que el taxista era un guàrdia que feia hores extraordinàries. Oh, i a vegades a la nit encara han de fer de camarer. Hi ha qui fa de taxista, de guàrdia i de camarer a la nit. Quan els hi demanes el compte ja no saben si clavar-te una multa o donar-te el compte, estan completament desbaratats. Total, senyors, que entre aquesta mena de savis que han sortit i totes aquestes altres persones que només fan que cridar, em dóna la sensació que estem completament desemparats.